Ara, tot just acaba la temporada, el club ens va emplaçar que quan acabés parlarien i en això estan, suposo, en començar a parlar i veure què és el que passa. Sí, sempre ho he dit, la meva intenció ja ho vaig dir ja l'any passat, el club ja sap el que penso, jo sé més o menys el que poden pensar ells i la intenció és la d'estar aquí pues, molt de temps. Ojalà, la veritat, però bueno, també entenc que bueno, ja ens vam emplaçar des de fa un any sencer i no hi ha hagut moviments en aquest sentit i bueno, no, però bueno, el club ja et dic que va dir que ara quan acabés la temporada seria el moment de parlar i en això estem, a intentar que parlar i fer-ho el més aviat possible. Home, és un tema que a tothom li agrada, no? És un tema que bueno, que sí que tindré molt en compte, és un tema que a més el club ja sap quina és la meva forma de pensar, no? Tothom vol estar un equip pues, que tingui un projecte, que sàpiga fins on vol anar i on pot arribar i en aquest sentit pues, bueno, és un dels temes que sí que miraré i estic convençut, però bueno, no crec que l'Espanyol faci un mal projecte ni un mal equip de cara a l'any que ve. I jo que sé, és que clar, estem par... no, però, no, però estem parlant de bueno, d'unes suposicions que, bueno, que es poden donar i que no. I en aquest sentit l'únic que està clar i que tinc una cosa ferma és lo de l'Espanyol, no? Que sí que és veritat que estem pendents de negociar o pues, això, no? Una renovació i si en algun moment pues, vingués un altre equip i estigués en aquest procés, pues, bueno, no seria jo l'encarregat perquè per això tinc unes altres persones, un representant i el meu pare, que sobretot també està ficat en aquests temes, i a partir d'aquí, pues, ja et dic que la primera opció sempre sent aquesta l'Espanyol, però parlar de suposicions és complicat. Bueno, no podem valorar-ho, la veritat que el públic és, però bueno, és just bueno, en expressar-se de la forma que creguin que és més convenient. Nosaltres com a jugadors l'únic que podem fer és intentar corregir errors. Està clar que bueno, a mi personalment pues, bueno, l'ideal hagués sigut que bueno, ens en una altra situació, que tot allò que va passar l'altre dia no hagués passat, que, bueno, que tots estiguessin contents, que haguessin aconseguit pues, bueno, algo important, però bueno, ara que no ha pogut ser, l'únic que podem fer és bueno, intentar pues, això, no? Corregir errors de cara a l'any que ve, que aquestes coses no tornin a passar i si pot ser pues, d'una vegada per tota l'any que ve, pues, però, bueno, intentar però, bueno, això que tots volem, que és aquest somni, intentar aconseguir-ho. Fins a cert punt és comprensible, no? Que la gent pues bueno, veure's que està tan a prop a l'aconseguir algú tan important i al final no aconseguir-ho, pues crec que la decepció és més gran, no? Una altra cosa és que estiguessis lluitant tot l'any per intentar no baixar i que al final pues bueno, pues que no baixessis, no? Potser que l'alegria que et quedaria pues seria diferent. Però ja et dic que nosaltres des del primer moment sabem on estem, sabem fins on volem arribar i està clar que si aquest any no ho hem aconseguit ha sigut pues perquè bueno, en moments puntuals de partits importants, decisius, no hem estat al nivell pues, que potser requeria el partit aquest. Veient la primera volta i veient que durant molt de temps l'equip s'ha merescut i estava a les posicions de dalt de tot perquè estaven fent un bon futbol, que estan traient punts, doncs, bueno, costa d'assumir bueno, que en els últims partits bueno, que els punts no arribessin bueno, i potser aquesta decepció, però bueno, sí que és veritat que si analitzem l'any sencer, doncs, crec que la temporada doncs, bueno, no ha sigut dolenta, que vaig dir-ho l'altre dia, no? Quan va marxar el Dani sobretot, jo crec que va haver-hi molt de pessimisme en l'entorn. Dintre el vestuari vam fer-nos forts, vam saber que si ens juntàvem tots aniríem cap amunt i ja et dic que durant molts moments de la Lliga hem estat dalt de tot perquè ens ho hem merescut. És pues, bueno, com els altres anys. Sí que és veritat que sempre hem defensat que el primer objectiu és el fet de no baixar, d'aconseguir els 42-43 punts. Un cop aconseguits això, bueno, és quan hem de ser ambiciosos, intentar arribar el més lluny possible i com aquest any, no? Si realment hem aconseguit els 42-43 i podem arribar fins al final i estar lluitant per coses importants com podria ser la UEFA o la Champions, està clar que l'equip ho lluitarà i treballarà per intentar aconseguir-ho. Bueno, parlant una mica amb el cos tècnic i sobretot amb els fisios, crec que no. Crec que bueno, l'equip físicament estava fort. Sí que és veritat que per circumstàncies de lesions, sancionats i hi han hagut partits que bueno, sobretot va haver-hi un mes al febrer o així que hi havia la Copa pel mig, que vam jugar pràcticament pues això, un mes i mig, dos, dimecres, diumenge, pràcticament els mateixos jugadors, i vulguis que no, pues això costa d'assimilar, però bueno, crec que l'equip va sortir endavant i si hem baixat una miqueta no crec que hagi sigut ni molt menys per un tema físic. La solución es difícil de encontrar, la verdad que bueno, yo estoy convencido que en momentos puntuales, en partidos decisivos, no te digo durante los 90 minutos, pero sí momentos puntuales, se nos ha puesto muy, muy cuesta arriba el partido, se han lanzado ellos en el marcador, se nos ha hecho complicado y quieras que no, pues bueno, ya te digo que quizás no han sido los 90 minutos que hemos bajado un poquito, pero sí momentos puntuales nos ha costado muchísimo y a partir de ahí, pues bueno, hemos perdido dos, tres partidos, sobre todo en casa
que si hubiésemos conseguido 6 puntitos más, pues bueno, ahora estaríamos hablando de otra cosa, pero ahora poco podemos hacer, intentar corregir, intentar que esto no vuelva a pasar y ya mirando un poco de cara al futuro, ¿no?